El meu tenista preferido, o sea, sí. Que no en tinc masses ara, de... Però bueno, aviam, el que m'agrada és el Nadal, sí, el Nadal sí. I què li diries? Home, que aviam si torna a ser el número 1, si, aviam si guanya el Djokovic, no? Si se'l carrega algun dia i torna a ser el número 1. Este és tu mensaje, que... este és tu mensaje d'apoyo, lo estás hundiendo, no? No, que apreti fort, que apreti fort i... Això. Que apreti fort i que sigui el número 1 una altra vegada, això és el que li demano i... Molt bé, jo crec que el resum sí, seria sí, apreti, sí. Apreti fort. Que apreti molt, que, com tothom.